El grup municipal de Ciutadans defensarà el ple ordinari de desembre, que se celebra aquest divendres, dos acords de Junta de Portaveus. El primer, per condemnar l'agressió que va patir l'associació S'ha Acabat el passat dia 11 a la Universitat Autònoma de Barcelona, quan va instal·lar una carpa informativa per defensar la llibertat d'expressió i la Constitució. Entre els estudiants agredits figuraven, segons Ciutadans, terrassencs i terrassenques, i també treballadors de l'empresa de seguretat del campus. Per això, la formació demanarà condemnar els fets i instar el rectorat de la universitat a obrir una investigació, entre altres coses. Si l'acord no prospera, presentarà el tema en forma de proposta de resolució en la mateixa sessió de divendres. Perquè si no prosperés com a acord de Junta de Portaveus, creiem que té la importància suficient com per portar-ho a ple i com perquè en el ple s'expressin els motius pels quals se dona suport o no en aquest acord. L'altre punt del partit taronja és instar la Renfe i els ferrocarrils a millorar el servei i la freqüència de pas dels seus convois. Martínez assegura que en hores punta els trens van saturats i que amb l'entrada en funcionament de la zona de baixes emissions a Barcelona encara ho estaran més. La formació també critica els nous títols i les noves tarifes de l'ATM i recorda que, tot i la rectificació d'última hora per encabir la T familiar, la ciutat hi surt perjudicada. Ciutadans també creu que Terrassa s'hauria de situar a la zona tarifària 2. El govern municipal porta a la mateixa sessió un altre acord en aquest mateix sentit. Martínez no descarta consensuar posicions i arribar a un acord de ciutat per reivindicar ser inclosos a la zona 2. Es poden renovar flotes d'autobusos i es pot millorar molt més el servei de freqüències i d'altres maneres.